públiques. I cada vegada som més els que sabem que dintre el Regne d'Espanya això no serà possible. Treballar per la república és treballar per aquests objectius socials i posar final a una etapa fosca. Polítiques socials per fer república i república per construir entre tots una societat millor, amb els valors republicans de sempre: llibertat, igualtat i fraternitat. Treballant junts per una societat que encari conjuntament els reptes de futur, sumant diferències, però sobretot, mirant a l'horitzó que hem de construir entre totes i entre tots. I fer-ho amb el govern i des del govern, tal com Esquerra Republicana fa mesos i mesos que reclamem. Un govern ens fa més forts i ens col·loca en molt millor posició per ajudar la nostra gent. Ens hem sentit sols en molts moments reclamant-ho, però que ningú entengui això com una queixa. Al contrari, estem molt satisfets de trobar-nos avui aquí en disposició i amb la majoria suficient per fer-ho, per fi, realitat. I fer govern amb ganes de treballar des de la diversitat i per la diversitat. I en aquest punt vull agrair i destacar les paraules de disculpa del senyor Quim Torra. Haver-ho fet avui i aquí, abans d'assumir el càrrec, l'honora. És valent i no fa riure. Som al seu costat, com sempre, per ells i per la seva feina. Per tots ells i per tots els ciutadans, avui fem un pas molt important. Recuperar la Generalitat de Catalunya. Recuperar-la per tornar-la a posar en mans dels ciutadans de Catalunya, per poder ser al costat dels treballadors públics. En definitiva, per tornar a posar en marxa el país una altra vegada. Com vam dir dissabte, volem fer govern per fer república. Ara és el moment de reprendre la iniciativa, de l'acció política, de fer avançar el país. Un govern que haurà de ser per força de resistència, un govern que serà combatiu, perquè continuarà tenint al davant la repressió d'un estat absolutament deslegitimat, que avui ja torna a amenaçar-nos un altre cop amb el 155, d'un estat acomplexat per la doble derrota de l'1 d'octubre i del 21 de desembre. I davant d'això, nosaltres, autoexigència. Ens exigirem cada dia que sigui un govern solvent, competent, preocupat per la cohesió social i que garanteixi les llibertats i la justícia social. Cal que tots els sectors d'aquest país notin l'alenada d'aire fresc que serà la recuperació del govern i reemprendre el rumb, aturat com a conseqüència del 155.